A les Carolines ajudem tots els infants a que puguen convertir-se en adults equilibrats, saludables i, per descomptat, feliços. Amb ells i elles identifiquem i gestionem tota mena d'emocions, tant les pròpies com les alienes, per desenvolupar la intel·ligència emocional. Perquè l'infant aprenga a estimar i respectar, és necessari que siguen i se senten estimats i respectats. A través de l'estima, aprenem a valorar i a estimar tant als altres com a si mateixos. En tota l'etapa de primària hi ha establertes com a mínim 2 sessions dedicades a l'assemblea i a l'acció tutorial per ser un espai de conversa al voltant d'aquells aspectes sobre la convivència del grup i de l'organització de l'aula. Tot l'alumnat ha de tenir veu. Per aquesta raó utilitzem la bústia de l'assemblea, el cartell Parlem, l'espai per a pregs i o suggeriments, el cartell de protagonista, depenent dels cursos. Fugim de convertir aquest moment en un volcà de queixes i crítiques exclusivament, fomentant que l'alumnat siga capaç d'agrair i felicitar, també a companyes i companys. En els grups de l'alumnat més gran, la gestió d'aquestes sessions té formalitat, amb ordre del dia, moderador o moderadora, acords. A més, es treballa en aspectes més específics, com la diversitat, la inclusió, igualtat o convivència, en funció de la necessitat de cada grup. Per altra banda, si se considera oportú, qualsevol altra sessió es pot convertir en un moment d'assemblea per tractar els conflictes puntuals o altres assumptes socials o emocionals del grup, perquè com més aviat, millor.